Ni tan sols durant el franquisme l'oposició que estava a la metròpoli se'n recordava dels guineans. Els guineans han estat oblidats per una banda perquè eren molt marginals, però per altra per racisme. És a dir, hi havia molta població espanyola que a ella li semblava bé que els guineans fossin enquadrats, fossin sotmesos a una dominació militar. Van patir el racisme, la discriminació i l'explotació, com tots els africans. A més, van patir que van patir els espanyols amb el franquisme, el nacionalcatolicisme, la militarització, l'enquadrament de la població en un partit únic. El gran mèrit d'aquesta exposició és acabar amb aquest silenci, aquest doble condició de víctimes que han tingut.